Bé, m'agraden molt. Oh, tot això li ha fet el Quatre Ulls? Deessa principiant! Aparta't de la Himeka! Ja tornes a ser tu, Quatre Ulls! Tornem-hi! No en tens prou de dir-me Quatre Ulls? Sóc en Kirio el defensor! No, vull dir en Kirio Karasuma! Què? Tu ets la deessa principiant, no pot ser. Així és com em diu ell, però en realitat em dic Karin Hanazono. Sí, que ho ets. Ets aquella deessa tan pesada i golafra i que es belluga tant quan dorm. Un moment! Per què t'inventes coses, tu, ara? Com has vist dormir alguna vegada, potser? Què? Vols jugar amb nosaltres, Kirio? Oh, és que... Va, juguem. Què? Què feu per aquí? Kirika! Està molt bé que juguem tots junts. I més avui, que hi ha la Karin. Té raó. Si ens poséssim a lluitar aquí, la Himeka correria perill. Què? Vols jugar amb nosaltres, Karin? Bé, si m'hi convides tu. El teu cotxe preferit és el de color rosa, oi? Sí, jo vull el rosa. Jo em quedo al blau. I jo el groc. Ostres, jo no sé quin agafar. Ja ho sé. Ai! El teu és aquest camió! Però què dius? Per què me l'he de quedar jo al camió negre? És horrorós el negre! Escolta'm bé. Cada jugador ha de pujar al seu vehicle i s'ha d'escapar de les urpes de la deessa principiant que va amb el camió negre. Són les regles que m'he inventat jo. En Kirio, el geni dels jocs de sobretaula, i si no t'agrada, aire! O sigui que aquest joc també l'ha fet el Quatre Ulls. Per això has de fer servir el camió negre, perquè és el que, segons les normes, li correspon a la deessa principiant. Tant és, si fa servir un altre cotxe. Com que tant és? Si juguem a un joc que he fet jo, hem de seguir les regles que m'he inventat. Ni que em morís de ganes de jugar-hi, aquest joc. Que bé que ens ho passarem, deessa principiant. Sí, esclar. Ai, que bé, m'ha sortit un nou! Quina sort que tens! Molt bé, ara em toca a mi. Visca, he tret un 10. Què, un 10? Un, dos, Sí. tres, quatre... Oh! Ai! Va, vinga! Que no t'aguantes els pets, Quatre Ulls! D'aquesta no te'n sortiràs! No em diguis Quatre Ulls, que t'has cregut! Sóc en Kirio que... Molt bé, Kirio. Com que la deessa principiant t'ha avançat, et quedes una vegada sense tirar. Oh! Esclar, perquè les regles del joc s'han de respectar. Ui. Sí que és veritat que és molt divertit, aquest joc. Ja t'ho deia jo. Va, Kirika, es pot saber què esperes? Que et toca a tu! Sí, sí. Ara tiro, impacient. Va, ara et toca a tu, Kirio. Què? No pot ser! Has de tornar a la sortida perquè estàs marejat. Doncs som-hi, au, vinga! Què et passa? Encara estàs marejat? No, no és res. Va, Kirio, el teu cotxe ha de tornar a... Himeka! Què li ha passat? Himeka, et trobes bé? Dec estar una mica cansada. Estàs contenta? Mira com està per culpa teva. Però què dius? Ai... Avui ens ho hem passat molt bé, jugant tots junts. Oi que sí, Kirio? Estic contenta. Sí, és veritat. Me n'alegro. Demà hi tornarem, Sí, demà hi tornarem. La deessa principiant també? Què? Oi que sí? Esclar que sí! Que bé! No et pensis que te'n sortiràs. Mira com està per culpa teva. Però què dius? La culpa és teva perquè sempre ens estàs atacant.
I què vols que faci? Si això ha de servir perquè la Himeka estigui més bé... Què et passa, Kirio? Encara no t'ha passat el mareig? Si almenys tingués l'anell, ara no estaríem així. A la Himeka li agraden molt els contes i els jocs que li ha fet en Kirio. Però la veritat, em sap greu que tu sempre et toqui fer de dolenta. Ja he vist que en Kirio se l'estima moltíssim, la Himeka. I per la Himeka, en Kirio és el germà gran que sempre la cuida i que sempre hi podrà confiar. És que pel meu germà, tenir un anell que li permetia transformar-se en Déu era el que justificava la seva existència. Oh, què vols dir? El deure de protegir la Himeka era el que li permetia anar endavant. És el mateix, igual que en Bankazune. Però a l'últim combat que va fer va perdre l'anell i ara ja no es pot transformar en Déu. I ara ja el veus, només és el president rondinaire del Consell d'Estudiants. Però saps què? A mi m'agrada tal com és ara el meu germà. Perquè és com si hagués tornat a ser com quan era petit. Ens ho passàvem molt bé quan érem petits. Llavors encara no coneixia el poder de l'anell. T'entenc molt bé. Vull tenir poder. Vull tenir poder per protegir la Himeka. Oh! Escolta, Kirika, aquesta guerra no la podem aturar d'alguna manera? Què vols dir, Karin?